val? Que era el dia de la celebració del Dia de la Dona. Val? Bé, jo crec que exacte, es queda un poquet lenta. Vale. I arriba el 14 de març i aleshores esta escola nostra de la que coneixíem tots els espais a la que estàvem acostumades, com se la mengem, com organitzem, com fem per a que les coses funcionin. Bé, com vos he dit abans, nosaltres sempre tenim un gran suport i és que, bé, som cooperativa, treballem en equip i això ens fa que puguem donar una resposta ràpida. Tenim un mòdul propi, el de Florida Oberta. A més, se comuniquem de manera constant amb les famílies a través de la plataforma Lexia. Hem estat amb tot l'alumnat per la plataforma Teams de l'Office 365 i, a banda d'això, hem estat també en coordinació constant entre tot el professorat i, a banda d'això, l'altre gran puntal que a nosaltres sempre ens acompanya, que és l'acompanyament que fem a l'alumnat, l'acompanyament tutorial, la veritat és que més que mai ha estat ahí i continua estant ahí, perquè no m'he eixit encara d'aquesta pandèmia en la que estem convivint. I després tenim un servei d'orientació que també la veritat és que en aquests moments el tenim a tope. Quan les classes se feren no presencials, s'organitzaren ràpidament a través de webinars col·lectius, individuals, el correu electrònic, el nostre Moodle i la nostra plataforma. La veritat és que, afortunadament, estaven preparats i preparades. Com ho feren a nivell global? Bé, és molt ràpid. Ahir posàvem en marxa aquesta tasca d'equip de la que vos parlava abans, que al final va anugant totes les tasques que fan el professorat, les tutories, el departament d'orientació, amb els recursos que tenim. I a partir d'ahí, Vicent, tirem endavant, atendrem a l'alumnat pràcticament d'una manera molt, molt exhaustiva. Crec que la reacció fou bona i de l'experiència del curs passat s'hem quedat en moltes coses. Hem après molt i jo crec que al final tot serveix per a alguna cosa i efectivament nosaltres també hem après a fer les coses de maneres diferents, gastant ja algunes de les coses que sí o sí en un moment donat haguem de gastar perquè era precís. Bé, el curs 2021 ja se planteja, que és el que estem, ja se planteja d'una altra manera. S'aposta perquè les escoles estiguen obertes i aleshores hem de fer canvis organitzatius, tots sempre basats en el primer que ens fan fer, que és el pla de contingència, per a que efectivament les escoles siguin un entorn segur. Aleshores, haurem d'organitzar la presencialitat, actualitzar els horaris, les aules, els accessos, els patis. La veritat és que fou una tasca ben complicada, però amb paciència, bon humor i intentant sempre gestionar la incertesa que és en el que estem, en aquests moments duem un curs prou bo. Molt bé. A veure si podem passar. Com hem organitzat aquesta presencialitat? Vicent, comences tu? Sí, mireu, basat en tots els canvis, tinguérem que organitzar el primer de tot la presencialitat. Com sabeu, ja si els vostres fills estan en quart. El decret exigia que el primer de l'ESO era presencial i els grups de PEMAR i PR4 que nosaltres tenim, les d'atenció especial, però la resta, cada centre, segons les seues instal·lacions, havia d'organitzar aquesta presencialitat o semipresencialitat quan no poguera ser per espais.
nosaltres pensàrem la presencialitat d'una manera diferent a la majoria de centres, perquè si se fixeu ahir, el primer de batxillerat poguérem fer 3 espais grans, reconvertir en tallers i una aula de plàstica que tenien gran en 3 aules molt grans, on podíem fer que vinguérem 3 grups en presencial. Val? Però decidirem que primer de batxillerat tenia que ser el curs que almenys el primer trimestre poguera vindre en presencial. Per què? Primer perquè n'hi ha alumnat nou, que no sap encara ni l'espai on va estar ni les ferramentes que utilitzem i pensarem que era imprescindible que el primer trimestre estiguera primer de batxillerat en classes presencials, de dilluns a divendres. Ara bé, també és cert que els grups de segon de batxillerat que tenen que preparar-se per a la pau teníem que garantir que també tingueren classes presencials i ja al tornar de vacances de Nadal són els que ara mateix estan en classes presencials de dilluns a divendres i és primer de batxillerat en el que hem format 2 subgrups i venen en dies alterns perquè no tenim més espais. Però sí que ha estat molt ben valorat en primer de batxillerat per a l'alumnat nou i per al que ja teníem de quart, perquè s'han posicionat en l'etapa. És el primer curs de l'etapa i per a nosaltres era superimportant que estiguérem almenys un trimestre en presencial. També tinguérem que actualitzar horaris, perquè sabeu ja que han d'entrar de manera escalada, els patis també, i ahir perquè sapigueu perquè vegeu que únicament primer i segon de batxillerat entren en lloc de les 8 a les 8 i quart enguany, però l'hora d'eixida és l'hora normal de tots els cursos. Per tant, realment és un quart d'hora de diferència de l'horari de qualsevol altre curs en condicions normals, que esperem que el curs que ve siga. I bé, i aquesta era la idea nostra de cara a l'etapa del batxillerat. Després, si ja se centrem en l'etapa del batxillerat, és una etapa, evidentment, postobligatòria que té com a finalitat adquirir competències, destreses i maduresa, mitjançant una formació general. No és com els cicles formatius, que ja és més específica, sinó que el batxillerat és una formació més general. L'etapa consta de 2 cursos i existeixen 3 modalitats. La d'arts, la de ciències, que n'hi ha 2 itineraris, salut i tecnològic, podríem dir, batxillerat d'humanitats i ciències socials. Per ara aquests, en la nova llei, que l'any que ve encara se desenvoluparà, n'hi haurà un altre batxillerat, però per ara són aquests els que estan vigents. Bé, nosaltres quins oferim? Oferim el de ciències, els 2 itineraris, el salut i tecnològic, i dins de la modalitat d'humanitats i ciències socials, la de ciències socials. Ara passem a veure quines assignatures cursen tant en primer com en segon. Bé, les troncats generals de primer de batxillerat, les 3 llengües, la filosofia, l'educació física i les matemàtiques, o bé les aplicades a les ciències socials o les matemàtiques de les ciències, les matemàtiques 1. I després, malgrat ser una assignatura específica, la cultura científica, que hauríem de triar, sí que la fixem nosaltres perquè, a més, la donen en anglès. Això no ha de ser un inconvenient, ni molt menys, sinó un avantatge per a l'alumnat perquè està més en contacte en l'anglès. Bé, després, segons les opcions, les modalitats i els itineraris, les persones que cursen ciències socials tenen economia i història del món contemporani i després en ciències, en itinerari salut i en itinerari tecnològic cursen física i química i la diferència està en la biologia per a salut i per al tecnològic el dibuix tècnic. I després de les específiques cal que trien una, que en el cas de les ciències socials trien entre tecnologies i la comunicació o literatura universal i en les altres 2 modalitats entre tecnologies de la informació i la comunicació i tecnologia industrial. Si després, bé, i una hora de tutoria, que estava ahí baix, que m'havia passat.
I en segon tornem a tindre les 3 llengües, la història de la filosofia, la història d'Espanya i les matemàtiques segons modalitat. Després, en l'itinerari i en la modalitat, en l'itinerari de socials, curs en economia de l'empresa i geografia, i ja així en l'itinerari de salut i tecnològic dins de les ciències ja sí que n'hi ha diferència, perquè en salut està la biologia i la química, mentre que en el tecnològic cursen dibuix tècnic i física. I després tenen l'hora de tutoria també i d'específiques, segons els cursos i segons els itineraris, poden triar entre aquestes assignatures que teniu ahí. Donem continuïtat a les tecnologies de la informació i la comunicació en el de socials i també incorporem història de l'art, que se poden presentar també a la PAU, i en l'itinerari de ciències tenen la possibilitat de fer tecnologia industrial, per a la gent sobretot que va fer enginyeries, psicologia, per a l'itinerari de salut principalment, i física, que si vegeu està en l'itinerari tecnològic fixada, però donem l'opció a l'itinerari de salut a triar-la també per tindre més oportunitats de cara a la PAU en assignatures que li ponderen 0,2 i perquè n'hi ha titulacions que la física pondera 0,2 i a lo millor les altres assignatures no li pondera. I donem aquesta doble via, per així dir-lo, i tindre més oportunitats de cara a les proves. Bé, respecte al batxillerat, evidentment hi ha canvis, és una etapa postobligatòria, i els principals canvis els hem arreplegat ahí. Bé, les assignatures, evidentment, augmenten tant la quantitat dels continguts com lo específics que són aquests continguts, de cadascuna de les assignatures. Cal un treball molt més autònom per part de l'alumnat. Per tant, el seu nivell de responsabilitat també ha d'anar increixent. Bé, és important tindre ja, i si no, començar a tindre i consolidar en el primer trimestre un hàbit de treball adequat per a l'etapa en la que estan. Tècniques de treball assolides que han de tindre, i si no, que hauran d'adquirir en el primer trimestre, seran els resums, els esquemes, els comentaris de text, que se treballaran en les assignatures de llengües i en moltes més, i una valoració crítica i també extrapolar idees i saber relacionar conceptes i continguts. I per a fer tot això, evidentment, necessiten una bona organització del temps. És costa al principi, però sí que és cert que comencen a enganxar-se i l'única cosa que han de fer és dedicar un temps després de les classes a organitzar-se i a poder consolidar les coses que van donant. Com ens organitzem en Florida? Bé, l'atenció a l'alumnat és la nostra prioritat. I per això fem una tutoria d'acompanyament. Nosaltres aquesta hora de tutoria se'ns queda un poquet curta de vegades perquè fem molt d'acompanyament a l'alumnat. Treballem junt a ells l'orientació acadèmica i professional i la integració de les TIC en el procés d'aprenentatge, en aquest model que tenim, és superimportant per a nosaltres i ens va a fer que quan va vindre el curs passat el que ens va dir a tots, pogueren funcionar pràcticament d'un dia per a un altre en aquestes ferramentes TIC. I a més que ells ja les tenen més que dominades. Bé, dit tot això, com organitzem primer i segon? O què coses són més característiques en primer i en segon? Bé, en primer, intentem treballar per projectes, ara està un poquet més complicat, ha de ser des de les pròpies assignatures, però s'intenta, però en condicions normals sí que apostem per fer algun tipus de projecte interdisciplinar. La cultura científica es dona en anglès, però no ha de ser un inconvenient, torne a dir, sinó una oportunitat. Participen en la Lliga Debat, en un concurs de brokermania, també. Fan intercanvis i projectes europeus. Ara, evidentment, tot això està parat, però sí que tenen l'oportunitat, sobretot en primer de batxillerat, si tornarem a condicions normals. Se fan les eixides a les universitats, enguany no ha pogut ser, s'han enviat els links per a poder fer-les online, i se comença també l'orientació d'estudis.
Després, en segon, la tutoria se centra principalment en aquesta orientació sobre futurs estudis per a que puguen triar bé. Val? Se fan pràctiques experimentals a les facultats de Química i Biologia, això sí que ha pogut ser, val? En un grup reduït, però sí que ha estat possible enguany. Se participen en olimpiades de mate, de física, biologia i filosofia, també s'han fet online, la participació ha sigut un poquet més reduïda, però s'ha pogut fer també alguna coseta, i se centra l'equip docent en la preparació a l'ESPAU des del dia 1, val? Que al final se cansen i tot d'escoltar. I després també, segons la trajectòria de l'alumne en l'etapa, la preparació a proves, accés a cicles, val? Perquè bueno, això entra dins de l'orientació, val? I depenent de la trajectòria de l'alumne se li recomana també presentar-se a proves i de més per a poder continuar estudis. Val? Això seria molt resumida l'etapa de batxillerat en Florida. Val? I ara passe la paraula una altra vegada a Mercè, val? Per a completar la informació de serveis que s'ofereixen al centre. Molt bé. Val. La veritat és que no volem que ningú s'aplaste per veure com és el batxillerat, perquè així pot resultar un poc aplastant. Però després l'alumnat el porta prou bé i, bueno, doncs a poc. No és una etapa fàcil, però la fem assequible. Quines coses oferim al centre? Bé, per una banda, el Departament d'Orientació i Benestar, que és el que vos comentava abans. Després, el programa informàtic de seguiment, que realment dona molt de valor també a tot aquest acompanyament tutorial. L'alumnat de batxillerat té wifi en la nostra escola, tenim una plataforma pròpia i, a més, tenim llicències del Office 365 que també té el nostre alumnat. Tenim un servei d'innovació educativa, biblioteca, club de lectura, profe de guàrdia, laboratoris, pavelló, servei de relacions internacionals. Com vegeu, els serveis són molts i variats. Quant costa tot això? Bé, doncs en principi el teniu ahí desglossat. I al remat són 101 en 25 cèntims el que és la quota de batxillerat. I això és en concepte dels serveis complementaris que oferim, més el concert singular que tenim. És el règim el que tenim en batxillerat. Tirem endavant, Vicent? Enguany volem també oferir, i en principi en això estem, una altra manera de poder acostar-se al nostre centre. Ja sabeu que estem a Catarroja, que estem en l'Avinguda Diputació, molt prop del que és l'autovia i també del centre del poble. Aleshores, anem a oferir un servei d'autobús que puga acostar al nostre alumnat tant des de l'estació del metro de Picanya com la de Renfe que ve a Catarroja, com la línia que n'hi ha entre el Val i l'estació del metro de Paiporta. Aleshores, depenent de la demanda que n'hi hagi, ahí farem més, menys i podrem parlar de preus que seran molt, molt assequibles i molt semblants al del transport públic, aquesta és la idea. Perdó. Merche, todo tuyo. Hola, buena vesprada. A veure, en lo que respecta al procés de matrícula, encara és un poquet pront, encara no ha sigut publicada la resolució d'admissió del nou alumnat. Suposo que això serà una vegada passi la Setmana Santa, o principis del mes de maig. Però si no passa res i la perspectiva és de que tinguin que fer-lo igual que l'any passat, es farà tot de manera... Si apaguem els micros, de veres s'anem a escoltar molt millor. És que
ría una burrada. Pero así es. Bueno, lo que estava comentant, sinó de manera telemàtica. Per tant, és molt important que totes les persones que tinguin intenció de fer la sol·licitud per als seus fills a Florida secundària deixen el seu correu electrònic. Entenc que totes les persones que esteu a la reunió heu emplenat el formulari, per tant ja tenim aquesta informació. A partir d'ahí, en el moment que tinguem alguna cosa que comunicar, la farem sempre a través del correu electrònic. En el moment que tinguem la data, ja t'he dit que seran doncs això, després de Setmana Santa o principis del mes de maig, us enviarem un correu indicant tot el procés que teniu que fer per a poder dur endavant la sol·licitud. Us enviarem l'adreça de la conselleria on teniu que omplir la sol·licitud, que és la pàgina telematrícula.es, i a partir d'ahí ja tindreu especificat què és el que teniu que fer. Se farà tot de manera telemàtica, com m'he dit, i en principi no n'hi haurà que entregar cap documentació. Tindreu que signar una mena de un certificat com que tot el que esteu posant en la sol·licitud és correcte i és la veritat, i a partir d'ahí ja omplir-lo i seguir tots els passos que indicarem. A partir d'ahí ja us passarem també el calendari a seguir de quan hi seran les llistes provisionals, les llistes definitives i ja posteriorment la matrícula. De moment no podem dir res més perquè no tenim encara la legislació, no existeix encara la legislació, no sabem de quina manera se va variar les sol·licituds, ni els terminis, ni res d'això. Però com ja tenim el vostre correu electrònic, en el moment que isca tot, ho enviarem per correu. Un poquet això és el que podem avançar d'aquest procés. Ulla les duplicitats, no, Merche? Bueno, sí. Sí, anem a veure. Quan feu la sol·licitud, de totes maneres, això ja ho enviarem per escrit perquè el tingueu en compte. Solament se pot fer una sol·licitud en el centre on vosaltres vulgueu que vagi l'alumne en primera opció. Això què vol dir? Que si la vostra opció és Florida, la sol·licitud la tindreu que fer en Florida i llavors hi ha un apartat que podeu posar fins a 10 centres per ordre de preferència. Això el que faria és que si per lo que fora en Florida no n'hi hagueren places, que no crec perquè últimament portem uns anys que pràcticament han entrat tots els alumnes que han sol·licitat plaça a Florida, si no tinguera plaça us passaria a la segona, tercera o quarta opció que heu posat en el llistat. Però sí que és important que solament entregueu, feu servir una sol·licitud. Perquè si feu més d'una sol·licitud, s'entendrà que és una duplicitat de plaça i automàticament Conselleria rebutjarà les dues sol·licituds que heu fet. O sigui que és superimportant el tema de la duplicitat. Gràcies, Mer. Vale, pues estem acabant. Bueno, i així és el millor que tenim. El nostre equip de Florida Secundària. És de veres el tresor més gran que tenim a l'escola. Aleshores, estem al vostre abast per al que disposeu, necessiteu o vulgueu. Aleshores, ara, si us sembla, comencem el torn de paraula i tot allò que vulgueu preguntar, ahí estem. Adelante, caminante. Jo crec que sí tenim l'opció, podeu llevar el apagar del micro i, si us sembla, anem mirant. No me puedo creer que no hayan preguntas. No ocurre. A ver, yo tengo una pregunta. ¿Los que están cursando cuarto de la ESO tienen la plaza segura para primero de bachillerato o no? Dicen, Eso ¿estás millor, tú Merche, pero en la baremación. o Merche? En la baremación, el curso pasado son por hermanos que estén en el centro. No recuerdo yo que hubiera... Tú vuelves a baremarte. O sea, aunque estés cursando cuarto de la ESO, te vuelven a baremar.
con todos los criterios que ellos establezcan. Creo que es así, ¿no, Merche? Merchemper. Sí. A ver, los alumnos que estén estudiando en Florida actualmente no tienen la plaza asegurada. Quiero decir, tenéis que entrar en el mismo proceso de admisión que un alumno que venga de fuera. Sí que se le da un carácter diferente, o sea, se marca como que es alumno del centro, Eso sí. ¿vale? Y lo normal es que esos alumnos no se vayan a quedar fuera, ¿vale? Pero sí que es importante, o sea, es necesario que hagáis la solicitud, igual que cualquier alumno que venga de fuera, pero sí que se tiene en cuenta que ese alumno es alumno nuestro. Sí, ¿Vale? hay una casilla donde se puede marcar que es tu alumno ya, que ha estado contigo, y sí que se puede marcar. Eso a lo mejor, Sí, de eso todas ya no sabemos lo que condiciona, pero sí que hay una casilla que se marca. Eso sí. Y Sí, algún punto raro. cuando hagáis la solicitud, se os pide que pongáis el centro de procedencia. Entonces vosotros pondréis que ha estado estudiando en Florida, cuarto de la ESO. Entonces eso ya es un poco como que es un alumno nuestro. De todas formas, no os preocupéis porque mucho tendría que cambiar la cosa, pero normalmente suele entrar todo el alumnado. Tener en cuenta que cuando acaban cuarto de la ESO hay muchos que dejan de estudiar, otros tantos se van a hacer un ciclo formativo de grado medio, otros se van a lo mejor a hacer un bachillerato artístico que no tenemos en Florida. Quiero decir que hay muchas variantes, con lo cual la demanda no es tan grande como en la ESO, cuando entraron en primero de la ESO. O sea que por esa parte estar tranquilo, porque yo creo que no va a haber problema. Vale, muchas gracias. De nada. Más cosas. Ara sí que podeu posar la càmera, eh? Que estem... Sí, la verita pregunta. sería. Sí, Volia fer una pregunta. El Sí. tema de les assignatures que digueu que ponderen, això podeu explicar-ho un poc més? A veure, això ho treballem en segon de batxillerat. Bueno, en primer ja se treballa, però en segon de batxillerat és on el treballem. Val? Lo de ponderar significa de cara a després poder entrar a graus universitaris, val? A la prova de la PAU. Ells se presenten a una part general, val? Que va tot l'alumnat i que cal aprovar, que és un 40% i el 60% és la nota mitjana del batxillerat. Val? En aquesta part general s'examinen de les 3 llengües d'història d'Espanya i de les matemàtiques de modalitat, el que és de socials de les de socials i el que és de ciències de les de ciències, i això fan una mitjana i és el 40% de la nota més el 60% de la nota mitjana de batxillerat. Ahir poden treure fins a un 10. Si tenen 10 en batxillerat i treuen 10 en els 5 exàmens, seria un 10. Com podem arribar fins a 14? Pues presentant-se a la part específica de la PAU. I en aquesta part específica, segons les titulacions, algunes assignatures ponderen 0,2, la he d'aprovar, això sí, en un 5, si me la multipliquen per 0,2, ja tenim 2 punts més a sumar a IC10 o a IC7 que he tret en la part general. Val? Si només me pondera 0,1, malgrat que haga un 10 en l'examen, només me va puntuar un punt. Val? Significa això. És un poquet raro, cal explicar-lo moltes vegades i malgrat que ho expliques, quan està arribant el moment has de tornar a explicar-ho. Però és IC14 que algunes persones, haureu escoltat que algunes persones arriben a 14, com pot ser? Pues és d'aquesta manera. N'hi ha assignatures de la part específica que se multiplica la nota si és que estan aprovades per 0,2 o per 0,1. I això de què depèn? De les ponderacions de cada titulació. Això ho marca la universitat. I segons allò que volen ells optar, les interessa més presentar-se a unes assignatures a unes altres. Evidentment, el que s'hem d'assegurar és que estan en el batxillerat que toca. És a dir, jo començo un batxillerat de socials pensant que vaig a fer dret o que vaig a fer economia i després dic, ostres, que no, que jo volia fer medicina. Clar, el primer que has de fer és canviar-te de batxillerat. Això se pot fer... Sí, però n'hi ha uns terminis i el que cal fer molt bé és l'orientació ara en quart. Però malgrat això, de vegades s'hem enganyat i no passa res. Se pot redirigir. Però el primer que s'hem d'assegurar és que estem en l'opció del batxillerat
que ens dona accés a aquells estudis superiors que estan vinculats a aquests estudis superiors. Això és el primer que hem de garantir, que estan triant allò que els va donar accés als estudis superiors que volen. I fins i tot si volen fer un cicle superior, perquè depenent de la branca n'hi ha uns batxillerats que te donen l'accés més directe per cursar unes determinades assignatures que altres. Això ara en quart és quan vos han de fer en els centres en els que esteu aquest tipus d'orientació i orientar molt bé, almenys que estiguen en el batxillerat que toca. Després se poden enganyar? Pot ser, però ja és quan estiguem en nosaltres quan intentarem redirigir, però el normal és que si s'ha fet una bona orientació en quart, trien el batxillerat que toca. Però se pot redirigir, no passaria res, també, en uns terminis que ja explicaríem i demés. No sé si he contestat, és que és un poquet complex, hauria de fer-vos ahí números. Sí, i bueno, ja que estàs parlant d'això, què tenen que fer? Demanar cita en l'orientador per veure si trien el batxillerat que cal? És un alumne nostre de Florida, pregunte? No. Sí. Sí. Val. A veure, en tutoria, ara en el tercer trimestre dediquen les tutories a fer aquest tipus d'orientació i si, malgrat aquestes hores que dediquen en tutoria no les queda clar, sí, haurien de comunicar-li al tutor que no té molt clar cap a on anar i ja demanar cita en el departament d'orientació, però s'ha de dirigir al tutor o tutora perquè jo crec que començaran ara, van a encetar ara aquest procés d'orientació. En hora de tutoria, que crec que entra fins i tot el departament d'orientació per a poder ajudar-los. L'educació física de primer és importantíssima, igual que una bona nota de cultura científica de primer és importantíssima. I aleshores, en això moltes vegades també s'ha de jugar, perquè, bueno, són joves i aleshores pareix que la primera tasca siga relacionar-se i ha de ser també, jo me puc relacionar, però amb aquest rigor del que parlàvem al principi, pensant també i tenint un poc en el futur el que vull fer. Després, el que és la pau, al final, com també ha dit Vicent, és un poc un xoc de compensació, vull dir, és anar mirant i anar preveient quines assignatures me poden pujar més, quines assignatures me poden ajudar en principi a tindre l'aventall de possibilitats a on jo vull entrar. Amb tranquil·litat. Cada curs, Vicent, tu si m'enganya tu m'ho dius. Disculpeu, però m'he quedat sense... Sí, me ho he imaginat. Cada curs va neixint més graus, veritat, Vicent? Vull dir que... Cicles formatius també n'hi ha un ventall increïble. Exacte. Estic dient cicles formatius superiors, perquè el batxillerat dona accés directe als cicles formatius superiors. El grau mitjà, o sigui, l'accés directe a un grau superior, a un cicle formatiu de grau superior, és el batxillerat, no és el grau mitjà. És el batxillerat. Per què? Perquè reserven el 60% de places per al batxillerat, no per al grau mitjà. Per tant, l'accés directe per a un grau universitari i per a un cicle formatiu de grau superior és el batxillerat. I res, el que passa que, clar, he de tindre molt clar ara en aquests moments quin batxillerat me dona accés a aquells estudis superiors que després, perquè, com hem dit, és un estudi, és una formació molt general, la del batxillerat, que te dona accés després als estudis superiors. Per tant, he de tindre molt clar quin batxillerat és el que me dona accés. Vicent, no te oigo. Ai, una altra vegada. Ara, perdona. I el que he de tindre clar és això i després pas a pas. És a dir, la primera avaluació de primer de batxillerat intente consolidar aquest hàbit de treball, treure les millors notes, a lo millor en tot no pot ser, però en assignatures que puc treure nota he d'anar a per la màxima nota, perquè és que si se me dona bé l'anglès
he de treure un 9, un 10, perquè és que tot suma, val? I n'hi ha 10 assignatures que han de cursar en primer, 10, i en segon 9. Per tant, pràcticament té més pes primer de batxillerat que segon. Primer que segon. Malgrat la dificultat de segon, que segon incrementa la dificultat. Per tant, des de primer de batxillerat he de treure les millors notes que puga, perquè això fa un 60% de la nota d'accés a la universitat. I és pas a pas, sense deixar-lo, però pas a pas. Tindre un hàbit de treball, no deixar-lo, intentar-ho. I ja està. És tindre ganes, val? De vegades comencen i estan un poc despistats, els costa enganxar-se, però en ganes tot pot eixir. Tot és possible. Sí, nosaltres intentem compaginar, atendre a la diversitat de l'alumnat, intentem atendre a tots, però a tot tipus d'alumnat, aquell que li costa més i el que té bons resultats també. I cadascú ja, depenent de l'interès que posa i les seues capacitats, evidentment, però pot arribar a on vol. En ganes pot arribar, que és el més important. Sí. I després trajectòries n'hi ha moltíssimes per arribar als llocs que volem. De vegades hem de pegar un poquet més. Bueno, està fallant un poc el so. Ai, és que estic ahí un poquet en el... Sí. Perdoneu. Sí, però és cert que n'hi ha moltes maneres d'arribar al mateix lloc o un altre que te vas a trobar pel camí. Vull dir, no n'hi ha una única direcció. N'hi ha moltes i, afortunadament, me puc equivocar, però tot és solució. Vull dir que és, de moment, una part que també ens ha de desangoixar. Quan més afinen, millor, però si no, no se nos pasa el lado, no pasa res. ¿Vale? Más cosas. Yo quería hacer una pregunta. Al trabajar con proyectos o por proyectos, ¿trabajáis también con libros o se trabaja meramente con la documentación y la vais enfocando en diversos proyectos? No. Bueno, ¿contestas tú o yo? A mí me da igual. A ver, en batxillerat, pràcticament, i més des del curs passat, treballem en material propi, que és material que ha elaborat el professorat de cada assignatura. Vull dir, sense projectes, val? Material propi. Si jo parlo d'història, jo tinc el meu material d'història, els meus dossiers d'apunts, els meus dossiers d'activitats, és a dir, tinc un ventall gran. Poden haver assignatures que porten llibres? Sí, perquè no està renyida una cosa amb l'altra. I tot això com se quadra, com se nuga en un projecte interdisciplinari? Bé, els projectes interdisciplinaris, com sabeu, tots continguts de moltes assignatures i aleshores, quan jo faig, sempre professorat ha de ser garantint que això l'alumnat, primer, està en la programació que s'ha de treballar. Segon, que els continguts estan en els materials que tenim o en el suport que hem decidit. Aleshores, en principi, tornem a dir un poc el mateix que hem dit abans. Ens agrada molt posar passió, ens agrada molt treballar en equip, però en batxillerat el rigor és necessari més que mai. Aleshores, això també està ahí. Estic veient que algunes persones no funcionen micro i aleshores posaven si se pot preguntar pel xat. Perfecte. No sé si he contestat el que m'havíeu preguntat. Sí. El batxillerat és una etapa molt especial on has de combinar moltes coses perquè has de garantir que tot l'alumnat té les competències necessàries per a fer un bon pas o a la universitat o a un cicle formatiu de grau superior, que estem parlant ja d'etapes que requereixen
una part de rigor, continguts i capacitats, competències molt específiques. Val? Vale. Més coses per xat o per on vulgueu? Un poc pel que me preguntaves tu, en Florida, i un dels nostres reptes és que n'hi hagi un eix competencial que siga transversal per a secundària, batxillerato, cicles formatius i universitària. I estem en ello. Vull dir, perquè creiem fermament en això. Vull dir, són necessaris. N'hi ha una pregunta per el xat. Vale. Que diu que, a part de les assignatures que hem posat en les diapositives de batxillerat, si n'hi ha altres. Bé, les troncals generals són per a tots els batxillerats, en qualsevol centre. Les úniques coses que canvien són les específiques i això, la legislació dona als centres l'opció de, segons el personal que tenen, llançar unes o altres. Nosaltres llancem eixes. Però les altres, les assignatures de modalitat i les assignatures generals se les són les treballen en mateixes. qualsevol altre centre. I després, pregunta Carmen, hola, ¿tienen línia en valencià o en castellà? Bé, la pregunta. Nosaltres apostem per les dues llengües. Bé, realment el batxillerat, la línia que té, tenim el concert singular, però no tenim cap problema en donar el material en valencià o en castellà. Esta és una pregunta que sí, sí, és moltes vegades. Nosaltres som una escola compromesa amb la nostra llengua i això és així i yo creo que es evidente, ¿vale? También es cierto que somos conscientes, ya me paso al castellano para ir combinando. También es cierto que solemos encontrarnos en que en la etapa de bachillerato hay veces que, por ejemplo, yo lo digo por la asignatura de Historia de España, que es la que conozco muy bien, porque la he dado durante casi 25 años. Entonces, es cierto que hay momentos en los que los textos, pues si no están bien traducidos, presentan más dificultad. Entonces, todo el profesorado sabe que a lo mejor no es lo mismo, que por supuesto en la pauta van a presentar las dos opciones, castellano-valenciano, pero a lo mejor un texto de filosofía de Nietzsche es mucho más asequible a la hora de esa primera leída tenerlo en las dos lenguas. Por lo tanto, lo vamos combinando y no hemos tenido ningún problema en ese sentido en bachillerato, ¿vale? Vale. Respecto a si hay mucha demanda para acceder al bachillerato de ciencias sociales, sí. Sí hay demanda para el, ¿no? Dicen, sí, Merche. Sí, pero a ver, nosotros tenemos 3 grupos, ¿vale? Ahora yo me paso al castellano también, la habéis preguntado en castellano, ¿vale? Tenemos 3 grupos, los 3 grupos a 35 plazas, ¿vale? Sí que es cierto que tú tienes que ofertar unos números de plazas de una modalidad o de otra, pero sí, la tendencia ahora, ¿vale? Que las ciencias a lo mejor se piden menos, sí que podemos coger a ese alumnado de ciencias sociales para completar los grupos, ¿vale? El año pasado, aparte de que hubo un lío ahí con las solicitudes en el programa de consellería, sí que salió una lista de no admitidos, pero que realmente al final pudieron entrar, ¿vale? ¿Por qué? Porque aparte de haber un lío de listas, porque fue todo telemático y ahí se ve que algún tipo de problema con la aplicación de consellería, todo el alumnado tanto de ciencias sociales como de ciencias están matriculados, ¿vale? Con nosotros. Entonces, no hemos tenido problemas de ese tipo por ahora. En los últimos años, la verdad es que los que han entrado al final, porque el año pasado que pasó también, que hubo gente que no sabía si le iban a coger a ciclo y también echó la solicitud a bachillerato. Entonces, entre esas renuncias que al final los cogieron y demás, sí que hemos tenido a todos matriculados, ¿vale? Ya fueran de ciencias sociales como de ciencias, como el científico, ¿vale?
I després, a veure, n'hi ha una pregunta ahí que diu els pares podem demanar cita amb l'orientador. A veure, jo vos demanaria que s'esperareu ara que ho treballen en la tutoria i a partir d'ahí jo crec que és la vostra filla la que s'ha d'aclarir en l'orientadora, suposo. De vegades les famílies volem participar d'aquesta tria, que sí que evidentment hem d'estar acompanyant-los, però són ells els protagonistes en aquest cas. I evidentment, si al final no sapiguera per a on tirar, clar que sí que se podria demanar una cita en el Departament d'Orientació o fins i tot en mi, i jo també podria orientar un poquet. Però jo crec que el primer pas és esperar-se a aquesta avaluació, que en tutoria ho treballaran, i si no, abans de fer les inscripcions i les sol·licituds, evidentment, poder fer algun tipus d'entrevista en el Departament d'Orientació. Després n'hi ha una altra... ¿Cómo es para entrar? La disponibilidad, preguntan por aquí, para entrar a segundo de bachillerato. ¿Suele haber plaza? En Máisica han entrado algunas personas. ¿Todo el mundo que empieza primero, todo el mundo lo acaba? Pues a veces no. Entonces esas plazas que dejan, nosotros ofertaremos cuando llegue el momento. Si tenemos plazas, las ofertaremos, claro que sí, De manera habitual, gente que ha pedido en segundo normalmente ha entrado porque siempre hay alguien que se queda por el camino, que al final decide hacer un grado, porque lo ha intentado hasta el final pero no va con él o lo que sea, y alguna plaza queda. No sé si són coses, perdó. Més coses. Sí, jo volia... Me sentiu? Sí. Sí, volia perfecte. preguntar una cosa. Els itineraris aquests que heu dit de batxillerat són tancats? Per exemple, m'explique. En primer, per exemple, està física i química i biologia. Si tu no t'interessa la biologia i no t'interessa el dibuix tècnic, podries fer física i química en segon? És la meva pregunta. Són itineraris tancats? O sigui, física, química va en biologia i dibuix tècnic en física o pots agafar una? Mira. És la meva pregunta. Sí, ficarà a segon. Vols dir el passarà a segon. Vale. Mira, què passa? Per què agrupem biologia i química? Perquè si tu estàs cursant biologia, realment tu estàs tirant, el teu itinerari va molt cap a les ciències de la salut, normalment. I per tant, quina assignatura te pondrà també 0,2 en aquestes assignatures? La química, més que la física. I per això les agrupem, aquestes dos, en ciències de la salut. Per què agrupem la física en el dibuix tècnic? Perquè les persones que fan dibuix tècnic normalment van orientades a enginyeries. I en les enginyeries és la física la que pondera 0,2 i no tant la química. És a dir, aquesta agrupació no està feta a l'atzar, sinó que està feta en funció d'això. I el que sí que fem... Perdona. El que sí que fem és que les persones de salut també puguen cursar la física, per si les interessa ponderar també 0,2. I així tindrien la biologia, la química i la física, si se volgueren presentar a les tres. I aquesta opció ja l'he contemplat, el que passa que és carregar molt. Carregar molt. Aleshores, si hi ha carreres, per exemple, com matemàtiques, que potser t'interessa mate i física, no t'interessa una biologia o no t'interessa un dibuix tècnic. Per això t'ho dia, si se podia combinar. Simplement era o saber si està tancat o pots combinar-ho. Simplement era això. En la modalitat has de cursar unes assignatures d'un bloc. I l'única opció que té una persona, per exemple, que vol fer matemàtiques així en la Comunitat Valenciana, evidentment, només li pondrà les matemàtiques de ciències i la física. La resta d'assignatures li ponderen només 0,1. Les matemàtiques ja les està cursant, perquè està fent-les... És una assignatura general. Després ha de cursar la física, però ha de cursar una altra assignatura de modalitat. Me té igual que siga el dibuix tècnic, me té igual que siga la biologia, però l'ha de cursar, perquè han de cursar 9 assignatures. No poden triar 2 d'específics. Ja. És que no, sí, era per blocs.
Per blocs, aquesta era la meva pregunta, si va per blocs o pots... És que la legislació, si la mireu, va per blocs d'assignatures. I d'aquestes assignatures s'han de cursar 2, sí o sí. I de les específiques ja, el que queda. Però no se pot... Han de cursar-ne 9 i, per tant, o trien dibuix tècnic o trien biologia i química. Clar, biologia i química és carregar molt i la física, això és molta càrrega. Per això molta gent se va al dibuix tècnic i després cursa la tecnologia o les TIC d'específica i està un poquet més descarregat. Si és que aquesta és la seva opció. Però el que passa que també, perquè se cursen més assignatures per no tancar tant l'itinerari, perquè ara mateix se poden tindre en el cap una opció, però a lo millor en el camí canvies d'opció. I clar, el currículum de les assignatures ha de ser més obert per a poder després, si m'he enganyat en aquests moments, poder tirar per una altra banda. Mira, l'altre dia estava veient que el Politécnic en aquests moments oferta un grau nou en el que se combinen, no sé si me recordé massa ben bé, crec que és l'economia i la salut, o les matemàtiques, crec que era. No ho recordé. Vull dir que cada vegada n'hi ha més combinacions entre pràcticament totes les assignatures. Aleshores, al final se tracta un poc d'intentar equilibrar la càrrega que tu pugues tindre i al final triar allò que t'encamine cap al lloc on vols anar, però que en el camí, per no, vull dir, ser molt equilibrat a l'hora de triar, no? Crec jo. Això és importantísimo. A ver, veo, ¿cuenta como hermano en el centro? Si está cursando en la uni, no. Y un ciclo formativo, tampoco. No cuenta. Crec que no. Merchen Per, sí, vamos a ver, no se tiene en cuenta los alumnos que están estudiando en la universidad o en un ciclo formativo, dado que somos dos centros diferenciados. ¿Vale? Tiene que ser que estén estudiando en Florida secundaria para poder dar los puntos de hermano. ¿Vale? Con lo cual, que esté estudiando en ciclo formativo solo en la universidad, no se pueden dar los puntos de hermano. No. Más cosas. No? Ho tenim bé? Bueno, de totes maneres, el que acabem de fer, nosaltres ho anem a pensar en la nostra pàgina web i podeu veure-ho. Teniu els correus... Es que veig ara de repente. Entonces, si tiene un hermano en la ESO, ¿sí? Sí. Eso sí. Sí, Julio, sí. Como tiene un hermano estudiando en el centro, sí que se le darán los puntos de hermano. ¿Vale? En ese caso sí, son els puntos que més donen per tindre un germà. 15 puntos por tener hermano en el centro. Sí. Bé, en la baremació, si continua igual, el que sí que en tota la baremació que se fa, després s'afegeix per entrar a batxillerat la nota mitjana de l'ESO. Se suma en la baremació. És a dir, una persona que no tinga germà però viu en la zona d'influència, té algun tipus altre punt i de més, si en la nota mitjana de l'ESO té un 8,5, se li suma ese 8,5. Exacte. Suposa que continuarà igual. Els últims anys ha sigut així. Però bueno, haurem d'esperar també a la baremació. Exactament. Els últims anys ha estat així. Sí. Esperem que no siga una altra cosa que canvia també, perquè de canvis ne tenim últimament a tope. Però bueno, a poc a poc. La nota media de toda la ESO, sí. Sí. Las zonas de influencia o limítrofes en la baremación. ¿Merche? Sí, mirad, la zona de influencia es Catarroja, ¿vale? Es la población de Catarroja.
no va por distritos, o sea, que da igual que viva al lado de Florida que viva por el Charco. Quiere decir, todos los alumnos que vienen de Catarroja tienen 10 puntos por ser de Catarroja. Exacto. Y luego las zonas limítrofes son las zonas que colindan en algún sitio con Catarroja, o sea, Massanassa, Albal, Paiporta, una zona muy, muy, muy pequeña de Torrente y ya está. Esas son las zonas limítrofes que tienen, si no cambia la baremación, 5 puntos, ¿vale? Zona limítrofe. Y a partir de allá, cualquier otra zona, Alfafar, Benetúster, Valencia, Picassent, ya tienen 0 puntos por proximidad al centro. Eso es como estuvo el año pasado, ¿vale? El tema, la baremación del año pasado. Este año tenemos que esperar a que se haga la legislación y saber cómo lo van a baremar. Pero bueno, yo pienso que van a ir más o menos por la misma línea. Por el estilo. Catarroja 10 puntos y luego el resto de zonas que Catarroja 5 y el resto de... Vale, ahí. Si vamos a poner las asignaturas de Espera un segundito, Vicent, perquè també n'hi ha un altre abans que diu... a veure... sí, les minusvalues donen punts en la baremació? Jo crec que sí, Mercè. Sí. Veritat? Sí. I la família nombrosa també, segur. General 3 punts i especial 5. Almenys fins ara. Exacte. Vale. Després, si anem a posar en la web les assignatures de batxillerat, anem a pensar aquesta xerrada on està el power que hem gastat i estan les assignatures. I de totes maneres, en la nostra web, si entreu en batxillerat, estan també les assignatures que tenim, que oferim, etc. Vale. En caso de divorcio con guarda y custodia compartida, ¿qué domicilios tienen en cuenta? Pues Mercher, yo eso ahora no lo sé. Vale, en principio, vamos a ver, en principio, si tenéis la custodia compartida, cualquiera de los dos cónyuges, sí. Exacto, ¿vale? exacto. El padre y la madre. Si el padre vive en Catarroja y la madre vive en Valencia, pues que ponga lo que tendría que poner sería Catarroja. Y la persona que reside en Catarroja, efectivamente. Exacto, vale, perfecto. Ja? Estem? Bueno, doncs moltíssimes gràcies per haver estat junt a nosaltres. Recordeu que teniu el nostre correu, que podeu cridar a l'escola, que teniu allí vostra casa, val? Perquè així ho sentim i així ho volem. I moltes gràcies a tots i Moltes tots. gràcies. Moltes gràcies. Vale. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu. Bona vesprada. Adéu, bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies. A vosaltres.